El ple de Bigues i Riells ha aprovat en sessió plenària extraordinària els pressupostos municipals per l'any 2018. El pressupost que s'ha aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra del PDeCAT i el PP ascendeix a 11.090.000 euros. Enguany, el consistori comptarà amb menys ingressos provinents d'impostos i és que s'ha contemplat la davallada de les plusvàlues i la devolució dels ingressos indegudament cobrats durant els anys 2014, 2015 i 2016 en concepte d'IBI. És per això han explicat que el pressupost d'aquest 2018 no preveu grans inversions. De fet, gairebé totes les despeses s'han reduït en un 30%, exceptuant les subvencions a entitats, les beques i els ajuts, que es mantenen respecte a l'any anterior. Pel que fa a les inversions, en destaquen les partides destinades a la urbanització de Can Travé, del Pau 16 o del carrer Vall d'Arròs, totes elles amb un pressupost que ascendeix entorn als 300.000 euros cadascuna. D'altra banda, també s'han pressupostat partides destinades a substituir el paviment de la pista del Pavelló o el col·lector de la Vall Blanca, les dues amb més de 100.000 euros cadascuna. La regidora d'Hisenda també ha explicat que l'endeutament actual del municipi segueix disminuint i es situa en un 13,4%. Per la seva part, Joan Vila, cap de l'oposició, ha criticat la disminució de recursos en partides com les festes majors, la cavalcada de Reis o el manteniment de la via pública i els equipaments. Un altre dels punts conflictius també ha estat el sou dels regidors, i és que enguany dos regidors de l'equip de govern, que voluntàriament i fins al moment havien renunciat al seu sou, començaran a cobrar-lo.